difondre la figura de persones emblemàtiques de la nostra societat, del darrer segle, dels darrers anys, i que s'han caracteritzat sobretot per fer una enorme aportació en els diferents camps de la cultura, de la ciència, de les arts, de l'arquitectura, en definitiva, els camps que ens han ajudat a créixer i a ser el que avui som com a ciutat i com a país. Fruit d'aquesta activitat, en els darrers anys hem glosat la figura de Mari Santpere, Sabater Pi, Joan Oró, Joaquim Blume, Paco Candel, Salvador Seguí, Vázquez Montalbán, Ansel Clavé, Isabel Llorach, Joan Amades i la darrera va ser en Joan Comorera. I totes aquestes sessions han despertat l'interès i agraïm, veig algunes cares diguéssim conegudes, altres que segurament venen per primer cop i els hi agraïm molt la seva presència. Cementiris de Barcelona, en definitiva, amb aquests actes el que pretenem és també traslladar al públic, les sessions es graven, estan disponibles també després a la web, un element fonamental de l'activitat dels cementiris, que no és només fer complir la funció social de donar destí final a les persones que moren, sinó també glosar la memòria individual i col·lectiva de la ciutat. I en aquest sentit creiem que aquests actes contribueixen a fer-ho així. En la sessió d'avui hem escollit la figura, jo crec que irrepetible, d'Ildefons Cerdà, coincidint amb que Barcelona enguany és la capital mundial de l'arquitectura. La ciutat, la societat civil, les entitats, els col·legis professionals estan organitzant un reguitzell important d'actes per explicar l'aportació d'Ildefons Cerdà en el camp de l'arquitectura, de l'urbanisme, del disseny de les ciutats, i per tant creiem que era molt oportú fer-ho així i per seguir amb l'acte m'acompanya la Maria Coll, que és la cap de redacció de la revista Sàpiens, qui farà la glosa i la presentació d'en Dani Cortijo, que és l'historiador que avui ens farà la conferència que ens aplega. Moltes gràcies. Bé, gràcies i també benvinguts a tots. Com dèiem, ara mateix se celebren 150 anys de la mort d'Ildefons Cerdà. Tothom el coneix pel Pla Cerdà, que el va fer entre 1859 i 1860. Va ser un pla revolucionari en el seu moment, en Dani ens ho explicarà molt millor després, i és una figura que tothom coneix pel Pla Cerdà, però és una figura amb moltes més vessants que són interessants d'explicar i també de conèixer. Per això pensàvem que era interessant, des de Cementiris de Barcelona i Sàpiens, poder tractar aquesta figura que és molt més àmplia d'aquest titular, que tots tenim, el Pla Cerdà i la persona que va obrir la ciutat més enllà de les muralles i la va ordenar. I per aquest motiu creiem que més enllà de l'any saber una mica més d'aquesta figura era molt interessant. De fet, ha sigut una persona que no ha sigut molt reconeguda en el seu moment, va tenir molts problemes per fer el Pla Cerdà, va també tenir una vida complicada i fins als anys 1960 a Barcelona no se li va dedicar una plaça, i a més una plaça que està fora de l'Eixample. I per tant crec que també és interessant aprofitar aquests 150 anys per conèixer-lo molt millor i també reivindicar i fer un reconeixement a la seva figura anys després. Com dèiem ara, aquesta xerrada sempre intentem que sigui una figura històrica que estigui enterrada en algun dels cementiris de Barcelona. I de fet Cerdà no va ser enterrat al primer moment a Barcelona. Ell va morir el 1876, va ser enterrat a Cantàbria, però en els anys 70, sobretot per l'impuls que va promocionar en Fabià Estapé, l'economista, les seves despulles van ser portades a Barcelona i avui estan enterrades amb un monument, quasi podíem dir, perquè són molt reconegudes la seva tomba a la plaça de l'Esperança del cementiri de Montjuïc. Per tant, una figura que val la pena reivindicar i, a més, que ja la tenim a Barcelona. I per això hem convidat en Dani Cortijo perquè ens parli d'Ildefons Cerdà. Us el presento breument perquè el currículum d'ell podria ser bastant més llarg. Ell és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, especialitzat en Història Contemporània i ha centrat la seva activitat laboral també en la investigació i la difusió de la història de Barcelona.
molts o algú el pot conèixer doncs, pel seu blog, Altres Barcelones, que va començar el 2007, va ser un dels pioners a fer blogs sobre la història de Barcelona. Va guanyar amb aquest blog el Premi Blogs Catalunya 2009 per la categoria de cultura i avui doncs, aquest blog el podeu consultar des de la pàgina web de Nació Digital. Ell ja va col·laborar en l'any Gaudí, que es va celebrar, l'any Cerdà, que es va celebrar el 2010, i doncs, des de llavors ha anat treballant per la divulgació de la història de Barcelona i doncs, també col·labora a diversos mitjans amb aquesta finalitat. Per tant, moltes gràcies i et deixem perquè ara la feina és teva i gràcies a tothom. Perfecte. Bé, abans de tot, donar les gràcies a Cementiris de Barcelona i a Sàpiens per haver-me convidat. Amb Sàpiens ja tenim una relació de fa temps perquè col·laborem i amb els cementiris soc d'aquella gent que no té aquest tabú absurd que tenim a la mort i el patrimoni que tenim als cementiris de Barcelona és una cosa que comentàvem ara, no? Pots veure tota la història d'una ciutat a través de les tombes de les persones il·lustres i la gent normal d'una ciutat, no? Per tant, és un lloc, a més, bastant tranquil i sense gaire turistes de moment. No credem gaire que fins i tot hi ha turistes al restaurant d'aquí. O sigui que... Val? Bé, doncs, quan m'ha encarregat fer aquesta xerrada sobre Cerdà, la veritat és que és una figura que és molt gran, molt important, no? Per tant, he considerat que parlaré de Cerdà, però també parlaré de l'antecedent de com arriba Cerdà i com es troba aquesta ciutat, què intenta fer amb aquesta ciutat, ho estructurarem una mica així, i què acaba passant amb el Pla Cerdà. Perquè si bé des de dalt sembla que el Pla Cerdà s'ha implantat, veurem que si mirem cap a davant, si mirem a poc, si mirem amb deteniment, en gran es veu com el Pla Cerdà sí que realment s'ha dut a terme, però a la pràctica han intentat fer totes les trampes per no aplicar-lo. Igual que van intentar posar totes les traves perquè no es dugués a terme el Pla Cerdà. Se li deia que era un exagerat en moltes coses, amb com d'amples havien de ser els carrers, etc. Però ell ja veia cap al futur, no? Veia un pla que es pogués adaptar a la Barcelona del futur. I no només es va adaptar a la Barcelona del futur, sinó que va ser copiat per molts altres llocs. I hi ha qui el considera el pare de l'urbanisme modern, que no és una cosa petita, d'acord? Comencem. Parlaré i després al final hi haurà un torn de paraules, de preguntes, etc. D'acord? D'acord. Quan hem triat el títol, amb la Clàudia Pujol de Sàpiens, dèiem quin nom li posem? I vaig proposar alguns i va ser Cerdà al cervell de la Barcelona fora muralles. D'acord? El que nosaltres coneixem per l'Eixample, que no deixa de ser bonic, la idea no és meva, és d'un cantautor que no recordo el nom, però la paraula Eixample és allò que fa que una cosa s'expandeixi, no? Que s'eixampli. Però fixeu-vos que per l'aspecte que acaba tenint l'Eixample s'assembla a un eixam d'abelles, no? I és un eixam que està ple de gent, no? Per tant, és un eixam ple. I aleshores dius, ostres, sí que és veritat, poèticament és això, no? Doncs aquesta és la nova Barcelona, la Barcelona Cerdà. I veurem que Cerdà gairebé abandona l'antiga Barcelona. Per tant, primer faré una idea de com era Barcelona, amb les seves llums i ombres, i després explicarem com proposa una solució Cerdà. Que la solució serà bàsicament ignorar com era Barcelona i fer-ne una de nova fora de les muralles. Per això parlo del cervell fora de les muralles. Bé, abans de tot hem d'entendre que sí que és veritat que hi havia jaciments ibèrics per aquí i es parla d'una tal Bàrqueno que va ser la primera ciutat romana que estaria al Monstaver, però la urbanització important de Barcelona serà per part dels romans. Per cert, aquests mapes ja estan desactualitzats perquè han trobat noves restes i es creu que el fòrum no tenia aquesta orientació, sinó que per l'altra banda, però portem tants anys utilitzant aquestes imatges que a mi ara em feia cosa fer-ne una intel·ligència artificial amb lo macos que eren els dibuixos d'abans. Ho sento, soc una mica nostàlgic, d'acord? Bé, no era així el fòrum, però més o menys aquesta seria la idea. Barcelona funcionava amb un traçat típic dels romans, en el qual tot estava dividit en una quadrícula, no? A mi el que em fa més gràcia és que de Cerdà el que diuen és que la seva gran idea és dividir-ho tot en una quadrícula. I aquesta no és la gran idea. Això està antiquíssim. És més, no és una idea dels romans, ja ho feien els grecs. D'acord? O sigui, això no és tan original.
El que sí que tenien els romans era un urbanisme planificat, cosa que veurem que amb el pas del temps deixa de fer-se. Si mirem com era la Barcelona romana, veurem que la Barcelona romana, aquesta barquino romana, doncs tenia 2 vies principals d'accés, de les quals sortien camins, que aquests camins encara existeixen i més o menys es respecten, sobre tots aquests 2. Veuríem que aquest que puja cap a dalt més o menys ens correspondria amb el camí de Jesús, que després serà el Passeig de Gràcia, i per altra banda tindríem carrer del Carme, carrer Hospital, avinguda Mistral, no? I cap a aquesta banda doncs, aniríem al carrer Bòria, seguiríem tirant i després cap allà més o menys trobaríem diferent, però la Meridiana, d'acord? Aquí, per exemple, tenim el Cardus Maximus i el Decumanus Maximus de la ciutat romana, d'acord? Que s'encreuaven aquí justament on ara està la Generalitat. Per una banda, el Decumanus seria el carrer del Bisbe i per altra, el carrer de la Llibreteria i per l'altra banda, el carrer del Call, que seria l'encreuament dels 2 carrers principals, que això sí, era al mig on hi havia el fòrum de la ciutat, d'acord? Fins aquí, diguéssim que els romans eren bastant endreçats, d'acord? El que sí que van fer és que es van passar 50 pobles amb les muralles. Van fer unes muralles descomunals per lo petita que era la ciutat. I ens pesa molt, com a barcelonins, perquè ens creiem que som el malic del món, però Badalona o Tarragona, bueno, Tarragona ja és que és gairebé una manca de respecte comparar Barcelona amb Tarragona en aquella època. Tàrraco va ser capital de tota Hispània durant un temps, d'acord? Després de mitja península, d'acord? Barcelona és una ciutat totalment secundària, d'acord? De fet, era el lloc on anaven els legionaris que venien de les guerres de càntabres i vascons, es jubilaven i s'instal·laven aquí. Sempre dic que Barquino Áurea, ciutat de vacaciones seria això, no? Però era una cosa molt petita, t'anaves a Valle Tulo, era molt més gran. Aquelles muralles tan grans, tan descomunals, van fer que després de l'edat mitjana, només pel fet que tenien aquestes muralles tan importants, això es consolidés com una plaça forta, com un lloc militaritzat. I no ho deixarà de ser fins al Pla Cerdà, d'acord? Un lloc militaritzat. Això és el que ha convertit després Barcelona en capital de Catalunya en tot. Van venir els visigots, perquè això era un desori, l'imperi romà s'estava desfent i va dir, tu, capital aquí, d'acord? I durant un temps, doncs tota la Hispània visigòtica també va tenir capital a Barcelona durant un temps. Després, el que acabarà passant a partir dels segles del 9 a l'11 és que començaran a construir-se cases fora de la muralla perquè ja no hi cabien i aquestes viles noves normalment es construïen al voltant dels eixos de comunicació. Per exemple, si ara miréssim aquí, això ja és més tard, no? Però veiem que aquí on està la capella de Marcús era un dels camins d'accés que us he mostrat abans, que us deia, no? Que correspondria doncs, al carrer Bòria, aniria estirant, carrer Corders, Carders, etc. Normalment es construïa al voltant d'una via de comunicació. La Vilanova dels Arcs seria on ara hi ha el Portal de l'Àngel, etc. No? Normalment el que es feia és construir al costat d'aquestes vies d'accés. Una part important és que després dels visigots venen els carolingis, d'acord? I ara no entraré per aquí perquè seria anar-me'n per les branques, però que tinguem en compte que la idea de reconquesta és una absurditat, d'acord? I més en aquesta banda. Podries dir, no, mira, és que Don Pelayo i 4 visigots es van quedar amagats a Astúries. Això pel que seria la part de Lleó, posteriorment Castella, sí, però a la part de Catalunya, aquí els visigots van marxar, van quedar 4 nobles aquí i els que van venir van ser uns altres que eren els carolingis, d'acord? O sigui, no era una reconquesta, era una conquesta en una època en què doncs, els musulmans estaven perdent poder, doncs es va aprofitar per seguir tirant cap a baix i fer una repoblació amb gent de l'actual, bàsicament, Occitània, d'acord? Al segle XII comença a ser una mica més important la ciutat i ja tenim més gent a fora que dins. I és com plantegen començar a fer unes muralles, d'acord? I una estaria al costat d'una riera que es deia la Rambla, no sé si sona la Rambla, i l'altra estaria per la part de dalt, val? Que una li deien la muralla dels condemnats, perquè et condemnaven a mort i si no volies morir pagaves un tros de la muralla, i l'altra era la muralla dels jueus, perquè els jueus sempre pagaven uns tributs al rei a canvi de protecció, com les assegurances d'ara. Van pagar tota la vida i després van acabar massacrats. No va servir per res pagar tot això. Bé, seria això, vaig més ràpid. A la Barcelona gòtica hi ha un gran encert, que és que comença a créixer Barcelona. Antoni Soler explica al seu llibre Històries de Catalunya, modèstia a part, que a l'època que els catalans érem els dolents, perquè sempre, últimament, ens agrada molt com, ai, pobrets, que sempre... Però va haver una època
Albània encara li diuen catalani, al monstre que es menja els nens a la nit. D'acord? O sigui, i al monestir de Meteora a Grècia va haver-hi d'anar el Jordi Pujol a demanar perdó perquè estava prohibida l'entrada dels gossos, dones i catalans. D'acord? Tema animalista malament i el tema masclista el portaven també bastant malament. Però com a mínim els catalans en general hi podíem anar. Els catalanes encara no es veu. Val? Jordi Pujol tornarà a sortir, ja us ho dic. Si us fixeu, aquesta és l'època aquella que deien que cap peix podria nedar tranquil a la Mediterrània sense les 4 barres del llom, i Barcelona va créixer moltíssim. És l'època en què els gremis van prendre el poder a Barcelona, hi havia una molt forta identitat gremial. Si dic això vol dir en comparació amb altres ciutats, si era més important el gremi que la família, només es pot veure amb les tombes que trobem, ja que parlàvem de cementiris, a dintre de les esglésies, posa Jaume Fuster, sabater i dels seus. Dels seus vol dir de la seva família, però qui tenia el títol de mestre era qui contava, i tota la vida s'articulava al voltant del gremi. Moria un agremiat i el patrimoni no passava a la dona, passava al gremi. O sigui, era un nivell de control impressionant. Veureu per què us explico tot això, Després, a l'Erasburg, s'utilitzen l'urbanisme aquest de Verbum de fer aquests glacis amb un tipus de defensa que servirà. El gran encert que va tenir, que abans no ho he dit, la construcció d'aquesta Barcelona gòtica, va ser que tot el que veiem de verd són prats, i la gent va dir, són horts, i la gent va dir, realment cal fer muralles pels horts? Home, doncs si et fan un setge i et tanquen, intenten que et moris de gana i tens els camps de conreu a dins, aguantes bastant. De fet, Barcelona no va ser totalment destruïda i matar a tots els seus individus, que és el que deia Felip V, gràcies a que van aguantar tant que una victòria en la qual haguessis hagut d'anar casa per casa, perquè van amenaçar, podeu entrar els borbònics si voleu, que seguirem lluitant a través de les muralles de la Rambla i seguirem lluitant al Raval. I clar, tants mesos de setge amb 2 grans potències internacionals lluitant contra una ciutat que lluitava sola, ella, Cardona i Mallorca soles, l'expedient militar no era tan bonic, no? Per tant, al final es va acceptar una capitulació perquè la idea era massacrar tota la població de Barcelona. Per tant, veieu que l'urbanisme juga un paper important. Decisions que poden semblar absurdes en un moment, després són importants. Després arriba la Guerra de Successió, ja sabeu, no? Sabeu que el tricentenari va quedar bastant clar, que Barcelona malament a la Guerra de Successió, no? I el que acaben fent és una cosa bastant desastrosa, que és que la zona més poblada de Barcelona, que era el barri de la Ribera, obliguen a la gent a tirar les seves pròpies cases i a sobre construiran el que seria aquesta ciutadella militar, que si us fixeu està feta per atacar la ciutat, no per defensar-la. I tota aquesta zona que veieu aquí, que està en un altre color, és la part que van tirar a terra, i la idea és que si tu disparaves en un fusell d'aquí fins aquí, ja el tret caigués per la seva inèrcia. D'acord? O sigui, tot això està pensat perquè els barcelonins no despresin contra la ciutadella. D'acord? L'Agustí Alcoverro, que justament va ser director d'aquest museu, sempre explicava una cosa, que deia, tu et poses aquí, surts d'aquí al museu, i mires a una banda i a l'altra i fa por, perquè a una banda tens la Ciutadella i a l'altra Montjuïc. D'acord? Me'n recordo que estava amb una persona que no era del gremi, perquè la Ciutadella i Montjuïc, no? Penseu que des del castell de Montjuïc i des de la Ciutadella eren recintes militars pensats, Montjuïc no, perquè es va fer per defensar la ciutat a la Guerra dels Segadors, però després sí, per atacar la ciutat. Per tant, hem d'entendre, i això Cerdà ho tindrà molt en compte, que Barcelona és una plaça forta que no està pensada, militaritzada, perquè ningú ens conquereixi, sinó per controlar la població que hi ha dins. I és així fins que es tiren les muralles. D'acord? I això psicològicament té molt impacte en la població. L'era borbònica ens quedaria aquesta imatge, no? Han tirat totes aquestes cases d'aquí, aquí han deixat aquest camp de Mart sense ningú, on per cert penjaven a la gent, aquí era el lloc on hi havia les execucions en forca. Tindríem la Rambla era el lloc on es podia lluir l'aristocràcia i posteriorment la burgesia, sortien a passejar, a lluir les seves millors gales, ara no és el millor lloc on lluir les millors gales. És igual, no parlarem de la criminalitat a Barcelona, seria una altra xerrada, però és l'últim lloc on jo aniria a passejar en coses cares. D'acord? I ens quedaria aquesta imatge de Barcelona. I aquesta, des de la Guerra de Successió i que es crea això fins Cerdà, gairebé no canviarà. Però tu veuries aquest mapa durant molts anys
comença la industrialització, comença a omplir-se tot això de fàbriques i sobre el plànol Barcelona es veu igual. Però la població es triplica, es quadriplica i la gent dirà, on hi cap la gent? D'acord? Ara ho veurem. Aquí, quan la ciutat el que pot fer és no créixer cap a fora, creix cap endins. I com ho farà? Doncs amb aquestes solucions arquitectòniques, això és del Google Street View mateix, Aquí tenim Santa Maria del Mar, que és una basílica, per cert, no és cap catedral. Sisplau, informem-nos a través de fonts històriques i les novel·les estan molt bé com a novel·la, però no és una catedral, és una... Per cert, la pedra per fer Santa Maria del Mar la portaven des de Montjuïc, però no la carregaven a les espatlles, és una animalada. D'acord? D'on sortien els vaixells? De més o menys on ara està el cementiri de Montjuïc, justament. Allò que es diu, quan parlant de Paco Candel, donde la ciutat pierde su nombre, doncs allà hi havia les canteres romanes, allà hi havia un port comercial, allà hi havia, sobre el fossar de la Pedrera del cementiri de Montjuïc, hi ha un castell comtal. O sigui, ciutat a l'extraradi no és allò, Allò va ser un nucli important de Barcelona. Abans que existís el castell de Montjuïc, ja existia un castell que està sobre el cementiri de Montjuïc actualment. Allò no era l'extraradi. Hi ha una zona dintre del... Bueno, és que us estic trepitjant el terreny, Però fins i tot hi ha un forn on es feien teules a l'edat mitjana allà, i l'edat moderna, a dins del cementiri de Montjuïc. Allò no era l'extraradi. La ciutat pierde su nombre després perquè ens oblidem. Però allò era supercèntric, Veiem que Barcelona creix així, val? I es feien, per exemple, unes trampes arquitectòniques que posteriorment, al 1909 hi ha una reforma i ho prohibeixen, que són doncs, aquests volats, d'acord? Que feies que a partir d'un pis treies com un balcó i normalment el que feien és que aquí hi havia una habitació que es rellogava i més pisos cap allà n'anaven fent més. I al final, clar, els pisos de dalt gairebé es tocaven i allà no es veia res. No passava la llum, carrers molt humits. Ja ens passa a Ciutat Vella i han fet 1000 reformes, Tot això és el que veu Cerdà i diu això no pot tornar a passar. I per l'altra banda, que és justament al mateix lloc, o sigui, aquest lloc i l'altre, si us poseu, veuríeu una banda i l'altra, Tindríem els volats, que és entre casa i casa, fas un pont i aquí guanyes espai. D'acord? Hi ha una precarietat absoluta. Està prohibidíssim construir fora de les muralles, perquè el que s'ha de fer és controlar militarment la ciutat. Si comencem a construir fora, això és un tesori. No? Això durarà fins que tiri les muralles. I aquí, per exemple, tenim un exemple, que això és al costat de la capella del Marcús, que es veu molt clarament. Què va passar? Doncs que els petits tallers, normalment com funcionava una casa menestral? Tenies la botiga, aquí, que hi havia el taller del mestre, un fuster, sabater, el que fos, i a partir d'aleshores doncs, hi havia normalment un pis a sobre doncs, on es vivia i un pis altre a sobre, això eren cases unifamiliars, on de vegades vivien els aprenents, o hi havia les golfes, on teixien, tenien magatzem, etc. Totes les cases de Barcelona eren així. Què passa? Quan comença a créixer Barcelona, de vegades es torna a perdre el jardí que hi havia a la part de darrere, ja perdem zones verdes, una de les obsessions de Cerdà, s'amplia la casa i el que fan és, fixeu-vos aquí, hi ha l'antiga entrada, es parteix pel mig i aleshores es fa que al principal, a la planta principal, viurien els propietaris de la casa i a partir d'aleshores comences a guanyar pisos amunt que s'entra per una escala a part. D'acord? I això ha quedat fossilitzat en l'urbanisme de Barcelona si anem caminant per la ciutat. Per exemple, aquí veuríem aquesta botiga d'aquí, veiem que aquí hi ha una filigrana que estaria al mig de la porta. Això seria la porta del taller, aquí viurien i segurament no existiria res més, un pis més, i aquí el que hem fet és que el taller queda sota, ara és un outlet, i per aquí sobre hi hauria l'escala per pujar els pisos de dalt, que cada cop són més petits. Qui vivia més a dalt era el més pobre, perquè havia de pujar escales. I la planta principal era una planta noble i més gran. D'acord? Pensem que Cerdà té idees igualitaristes, per tant, podrà carregar-se una mica això. I això juga contra una tradició històrica de com s'havia construït a Barcelona. I arribem a l'era industrial. Aquesta foto m'encanta. D'acord? Ara estaríem aquí, justament. Per a Palau estaríem per aquí. D'acord? Del Museu d'Història. Aquí veiem doncs, la ciutat emmurallada. Això que tenim aquí seria el Raval ple de fàbriques. Això d'aquí seria l'Espanya industrial, les fàbriques que estan al fons. I aquesta ciutat veiem que és una ciutat amb un port industrial, però totalment constrenyida dins les muralles.
Si us fixeu, jo us he dit com era la Barcelona 1718-19, 1808, gairebé no ha canviat, i simplement s'ha començat a urbanitzar, potser en els horts aquests del Raval, que abans eren tot horts, fixeu-vos que segueix la mateixa tònica de construir a les vies de comunicació, i aquí es construeix la Barceloneta, que si us fixeu, l'angle de tret és directament que es pugui veure des de la Ciutadella, es pogués veure el mar, que no tapés la visió, d'acord? I és un barri totalment aïllat i això d'aquí era un quarter. O sigui, direu, és exagerat això? A veure, jo com a barceloní estic més a favor d'aquests que d'aquests, però era totalment justificat, però no sabeu com la muntaven en aquella època, O sigui, hi havia un perill real, perquè Barcelona, tu agafes qualsevol llibre d'història contemporània d'Espanya, tots els problemes comencen aquí, tots. No, tots els problemes comencen a Catalunya, sí, però en concret a Barcelona. Tots els problemes aquí, tots. Quan parlem de problemes, no? Doncs parlem de que de vegades amb els problemes, amb el conflicte és el motor de la història, no? Doncs tots els conflictes comencen aquí. I en part és això, no? Com és una ciutat que amb molts canvis, també per la proximitat amb França i que aquí venen primer abans de res totes les idees, tota la tecnologia, per tant, tots aquells problemes que després s'extenen a la resta del territori, el primer lloc on arriben és aquí. Quan ens envaeixen els francesos, a Girona també, però també entren aquí abans, no? Tot començarà aquí. I com creix la ciutat a partir d'aleshores? Doncs hem de tenir una cosa molt en compte. No existia la participació democràtica, de cap manera. Aleshores, com es podien canviar les coses si no t'agradaven? Doncs simplement amb la violència. D'acord? Per això és molt important, quan parlem de memòria democràtica i de cultura de la pau, que una cosa és la pau i l'altra cosa és la justícia. No? Per garantir la pau pots fer dues coses. La Pax Romana, no? Tenir militaritzada la societat, les dictadures, etc. I per l'altra, que hi hagi una via de participació ciutadana per la qual els descontents de la població o els canvis que es puguin fer de manera amb participació i amb consens. D'acord? Si no hi ha això, doncs la gent acaba aguantant i quan no poden més esclaten. I quan esclaten sempre hi ha alguns interessos ocults. D'acord? Perquè aquí, per exemple, què va passar? Guerres carlines, 1835, i la versió oficial és que la gent es va posar nerviosa perquè va haver-hi una cursa de braus que va sortir malament i van cremar mitja Barcelona. Els hooligans també es van inventar Barcelona. D'acord? Però en realitat van anar a cremar convents. Justament convents. Va sortir tota una turba de la Barceloneta, de la plaça del Torín, que la teníem aquí al costat, edifici de gas natural, per fer la idea. I què passa en aquell moment? Doncs que en aquell moment hi havia les guerres carlines. Hi havia dues visions de crear l'Estat. Un estat liberal que s'està intentant construir però sempre quedava tot a mitges, i per l'altra banda l'absolutisme, el carlisme. D'acord? Què passava normalment en aquest punt? Recordem que hi havia una forta consciència gremial. Quan dic forta vol dir fortíssima consciència gremial. D'acord? Quan aquesta gent, el seu màxim orgull és ser del gremi de no sé què, o ser de la confraria no sé què, o la seva identitat es basa en la religió i en viure al camp, quan arriba el liberalisme tot vola pels aires. Tota aquella tradició familiar de tota la vida treballant al camp, posen una màquina, tothom a treballar a la ciutat. Canvia totalment l'estil de vida. Però la gent que vivia aquí també. Un mestre que tot l'orgull que tenia era controlar que jo sóc el mestre dels mirallers de no sé què, de sobte ve un comerciant de fora, diu, m'és igual com faci les coses, he portat una màquina d'Anglaterra i a més entraràs aquí i com que costa molta energia engegar les màquines, farem torns de 12 hores i tu entres aquí, surts allà, deixen de controlar tot el procés i la seva identitat, que bàsicament anava vinculada a l'ofici, ara passen a ser una cosa nova que no sabien què eren, que són bàsicament obrers industrials. Aquí hi ha una crisi d'identitat brutal que la gent no sap què fer, però la gent només sap que no li agrada. I si això t'agafa enmig de la muntanya i tu sabies que eres un camperol i que el que més et feia il·lusió era el dia del sant del poble, doncs anar a passejar-lo i anar a la festa i veure amb el porró, i sabies que les coses sempre serien així, de sobte et diuen, ha arribat la llibertat, i la llibertat vol dir que tots ens arruïnem, que ens morim de gana, i hem d'anar a Barcelona a tancar-nos una fàbrica bruta a treballar 12 hores. Doncs és això que passa, no? La gent diu, doncs si això és la llibertat em quedo com estava. I aquests es posaran una boina vermella, un trabuc, i Déu pàtria i lleis velles, Déu pàtria i furs, i a matar liberals. I si cal, els hi traiem els ulls.
Eren molt violents en aquella època. I si t'enganxa enmig de la ciutat, diràs, sí, llibertat, molt bé, però, escolta, llibertat per tancar-me a una fàbrica 12 hores? No, llibertat de debò. Igualtat, llibertat, fraternitat. No aquesta llibertat de la senyorita Pepis, no? Anem forts. Volem la llibertat de debò. Què passa? Que quan volem la llibertat de debò, vist des de Barcelona, jo crec que la mateixa persona, la terra és en un poble, es torna carlina, la terra és una ciutat i es torna liberal radical. Perquè encara no sabien quina ideologia tenien, No havia arribat ni la primera internacional ni res d'això. Van dir, el problema és dels frares, no dels capellans. No estem parlant de la setmana tràgica, A l'església hi anem a resar. Eren cristians, aquesta gent. Però els convents de clausura, allà què hi fan? No fan res. I aquí estem tots enxubats. Cremem els convents de clausura. Van començar a cremar mitja Barcelona i d'aquests espais es van començar a urbanitzar nous espais. Mercat de la Boqueria, el Liceu, el Mercat de Santa Caterina, la plaça Reial, etc. Val? Però un fet molt important és que en aquesta revolta una gent surt i se'n va cap aquí, al carrer Tallers, i crema la primera fàbrica de vapor que hi havia. Eren tan liberals radicals que deien que les fàbriques els hi treien el treball. Ara diem que és la intel·ligència artificial. Ara estem arribant a una nova etapa. Tenim els mateixos debats exactament, Però, clar, la gent diu, no, escolta, som liberals, anem a cremar convents perquè aquí posarem pisos, implantarem el liberalisme econòmic i hi ha gent que t'està cremant fàbriques. Què ha passat aquí? D'aquí sortiran els anarquistes i els socialistes, però encara no ho sabien, estan tots barrejats. En tot aquest popurri, Cerdà es va mirant això des del seu mas, a Cerdà, a Vic, d'acord? Perquè veieu el nivell de conflictivitat. Aquí hi ha les memòries d'un menestral de Coroleu, una d'aquestes bullangues del 42, ens explica, diu, com la calle era angosta y la tropa iba apretada, no había piedra, ni bala, ni mueble que no hiciese blanco. Al mismo Zurbano le mataron el caballo que montaba con una cómoda que le arrojaron desde un piso alto. En el calle hasta las mujeres tomaron parte de la resistencia, arrojando agua hirviendo desde las ventanas. Per això la ciutat estava tan militaritzada. Perquè a la mínima la gent no podia més i era bàsicament una guerra entre els militars i la gent que vivia a Barcelona. I la gent que vivia a Barcelona no s'estava per tonteries. I bombardejaven la ciutat des de Montjuïc, bombardejant de la Ciutadella més d'una vegada. Per cert, el general Prim a Reus se'l poden estimar molt, però ens va bombardejar també, Sí, i té una estàtua a la Ciutadella. Perquè després van derrocar la Ciutadella, d'aquests clarobscurs de la gent. Bé, anem ràpid, simplement, perquè veieu, el primer intent d'acabar amb aquest desori urbanístic de Barcelona és l'eix Princesa Ferran, que fins i tot coexisteix amb que ja havia començat el Pla Cerdà, que consistia en poder posar un carrer recte que vingués de la Ciutadella a la Rambla, que era el nucli de tots els problemes, i com a mínim poder separar el que era l'antic barri de la Ribera en dos. Aquest carrer recte no s'aconseguirà fer mai, fins ben tard, d'acord? Fixeu-vos les manifestacions petitetes. El recorregut autoritzat gairebé sempre és Via Laietana i carrer Ferran. No és casualitat. Creieu que es pot controlar una manifestació al carrer del Call? Oi que no? Perquè si no la gent comença a tirar agua hirviendo por las ventanas i pot acabar malament el tema. D'acord? Fixeu-vos, quan hi ha hagut manifestacions, a part d'aquelles posteriors de l'1 d'octubre que sí que va ser per l'Eixample, quan hi ha hagut aldarulls de cremar contenidors, sempre és a Sants o a Gràcia, són zones que no són de la quadrícula del Pla Cerdà. Són les zones menys controlables. I me'n recordo, no sé qui va ser, un historiador madrileny, que va dir, a veure qui té els nassos, no va dir nassos, va dir una altra part del cos, de fer una barricada al Passeig de Gràcia. Clar, o sigui, que veieu que també hi havia interessos militars en potenciar el Pla Cerdà per coses que no tenia pensat el Pla Cerdà, perquè ell era republicà federal, Disculpeu, se m'està traient això tota l'estona. Anem una mica més ràpid. Quan arribem al 41, ja a 44, es comença a plantejar que Barcelona ja no pot viure dins les muralles i no es dirà construïm una ciutat fora les muralles. El clam era abajo les muralles. Si ens fixem, actualment hi ha molts més trossos de la Barcelona romana, de la muralla romana, que la muralla medieval. A part d'alguna cosa sota terra i un trosset que ens queda al paral·lel, no queda quasi res. D'acord? Perquè aquesta muralla era odiada. Des de la Guerra de Successió fins que es fa el Pla Cerdà, aquesta muralla és vista com la paret d'una presó, no com una muralla defensiva. D'acord? I clar,
si tires les muralles és per fer alguna cosa. Ara sí que anem a Cerdà, fins ara hem estat parlant. Cerdà venia d'una família bastant rica que vivia a la zona de Vic i per tant era una família de l'interior de Catalunya, zona carlina. Doncs què seran? Liberals. Per què? Doncs per portar la contrària. No? I també per una cosa, tant Cerdà com la seva família tenien una visió molt de futur. I la gent rica que tenia terres, com que les terres ja no donaven tant, l'important era invertir la riquesa en convertir-la en propietat privada, no? I començar a invertir en els negocis, que era el que realment donava diners. El que es diu als molts historiadors és que a Catalunya, a Espanya en general, el que passa és que com es diu? No surt la paraula. L'aristocràcia s'aburgesa. D'acord? I en canvi hi ha altres llocs on la burgesia s'aristocratitza, que també passarà aquí, Marquès de Comillas, tota aquesta gent que eren gent que venien del comerç, etc., el que acabaran és volent títols nobiliaris. Però ells eren la gent que anaven al revés. D'acord? Eren gent que venien de tenir terres que passaran al comerç i del comerç passaran a la política, a l'urbanisme i a sobre liberals i a sobre podríem dir que Cerdà era gairebé socialista, gairebé. Com a anècdota, us he dit que aquí sortiria Jordi Pujol, d'acord? Sabeu qui va ser la primera persona que es va casar aquí? Ara et pots casar al Mas Cerdà. Organitzen noces aquí, organitzen bodes. La primera persona en casar-se aquí va ser Jordi Pujol, d'acord? Però no és el que coneixeu. És un informàtic que és amic meu i que es diu Jordi Pujol. Però no és el mateix, I la primera boda que es va fer aquí vaig poder anar-hi, d'acord? El Jordi Pujol no sé on es va casar, però aquí no, d'acord? Però que ho sapigueu, ara podeu casar-vos allà i és un lloc que es va fer la prova pilot aquell dia perquè no trobaven lloc i van trucar aquí, que és una casa de colònies, podem fer... D'acord, doncs fem una boda, ara es poden fer bodes. I ara ja entrem una... Ui, disculpeu com això l'estic liant una mica. Ara entrem una mica amb el tema familiar de Cerdà, d'acord? Cerdà acaba casat per conveniència amb una senyora que es diu Clotilde Bosch. La conveniència era, sobretot, no li va anar malament ell, però del seu sogre. El seu sogre va dir, ostres, quin home més espavilat, havia estudiat arquitectura, s'havia anat a Barcelona, ostres, mare meva, aquest home és espavilat. I va casar la seva dona, a la seva filla, amb ell. Ell era banquer, per tant, ell tenia diners i es casava amb una persona que no és que no tingués diners, però sobretot el que tenia era una visió de futur i del negoci impressionant. Per tant, va dir, ajuntem les famílies. No sé si hi havia amor o no, van tenir 4 fills, 3. I quan dic 3, vull dir perquè van descobrir que la tal Clotilde, Cerdà, que es portava 10 anys amb la resta de germans, no era filla de Cerdà. I Cerdà sempre la va repudiar com a filla, la va desheredar, etc. I tot i que Cerdà era molt llest, i era un home brillant i era un geni, resulta que la tal Clotilde Cerdà, que no tenia cap genètica compartida amb Ildefons Cerdà, era una autèntica gènia. Gent de la talla de Wagner o Schubert van dir que aquesta nena era un prodigi. Amb 6 anys era una de les millors arpistes del món i perquè era dona. Arriba a ser home i s'hagués menjat el món i fins i tot el seu pare hagués quedat a l'alçada de les sabates. Però, com ja sabeu, en aquella època el sostre de vidre a les dones estava per terra i era encara més difícil. Però és curiós perquè no compartia genètica amb Cerdà, que no vull menysprear-lo perquè sí que realment era un geni, però tot i no compartir genètica va sortir bastant llesta. No sé si li venia de la mare o de l'altre pare, que ningú va saber qui era. D'acord? Però en sí que en aquesta família hi havia molta brillantesa, bastarda i legítima, tota. Val? Per què no he sentit a parlar gaire de Clotilde Cerdà? Doncs perquè era una dona, bàsicament. Aquesta és ella amb 6 anys tocant l'arpa, mentre gent com Wagner deia que aquesta noia era la millor música arpista que havia vist a la seva vida. D'acord? Se la veu sèria i anar seriosa en aquell moment. I bé, anem al Pla Cerdà, d'acord? Resumint una mica, d'acord? Perquè anàvem a parlar d'això, no? Cerdà té una idea molt original. Dividir Barcelona en quadrícula? No, això ho havien fet els romans. La Quenturiatio ja s'havia fet feia temps. La idea és que la seva idea és que el seu model fos un model cel·lular, que es deia. Ell dissenyava una cosa que es podia reproduir les maneres que volguessis, les vegades que volguessis, i no només a Barcelona, a la ciutat que vulguis. D'acord? I a part,
ell deia que el que havia d'haver-hi un 50% de zona construïda i un 50% de zona verda. La zona verda era tan important com la zona construïda. Parlava de vies i intervies. Les vies serien doncs, els carrers, d'acord? Fixeu-vos que això és el que havia dibuixat i no és tan diferent de com és Barcelona actualment. I les intervies era el que hi havia entre els carrers. I entre els carrers, en aquests quadradets, d'acord? Octògons, per ser correctes, havia d'haver-hi un 50% d'habitatge i al mig sempre havia d'haver-hi una zona de relació humana entre les persones. Això no s'ha complert amb el pas del temps. I tothom diu, el gran invent és el xamfrà, perquè ciutats que es movessin per quadrícules n'hi ha hagut moltes, però el xamfrà et permet la visibilitat cap als dos cantons i evita moltíssims accidents. Això la gent no sap, que no és una idea brillant de Cerdà des del principi, sinó que quan ja està a punt d'entregar el projecte se li va acudir. Mira, fem això i hi ha visibilitat. I Cerdà pensava sobretot en ferrocarrils, no tant en transport motoritzat. La gent anava a peu i amb carros, en aquella època. O sigui, ell ja va crear una ciutat perquè ja s'imaginava com seria el futur. D'acord? I tota la Barcelona amb cotxes, etc, doncs l'Eixample és un dels llocs més ben organitzats a nivell de circulació. D'acord? Què passa? Que com no s'ha respectat del tot el Pla Cerdà, ara doncs és un autèntic desastre, perquè és viure una carretera, l'Eixample gairebé. No? S'estan aconseguint interiors d'illa doncs, recuperar-los, però la idea de Cerdà ha quedat molt llunyana, tot i que fosilitzada sembla que més o menys és igual. Val? Fixeu-vos que aquí el que ha fet és una nova Barcelona i l'antiga Barcelona doncs el que fa és fer-li 3 talls. Crea 3 avingudes, la via A, B i C, d'acord? La via A i la via Laietana. Aquí quedarà l'eix Princesa Ferran, crearà aquesta avinguda d'aquí, que no sé si sabeu qui la va dur a terme urbanísticament. Mussolini, a bombes. D'acord? El que ens queda d'aquesta avinguda doncs, és l'avinguda de la Catedral i el que seria l'avinguda Francesc Carbó, que per cert, tot i que va ser una persona important a la història de Catalunya, posar-li el nom de Francesc Cambó a un lloc que van deixar buides les bombes a l'aviació legionària italiana mentre Cambó tenia una agència d'espionatge a França a favor dels franquistes, home, Cambó també va fer coses bones, però aquesta, justament simbòlicament, és una altra cosa, no? Doncs bé, el Pla Cerdà, una de les coses que té és, home, aquesta quadrícula s'ha de trencar d'alguna manera, d'acord? I ell es va posar des de la Torre del Rellotge, que la teniu aquí al costat del museu, i va dir, des de la Torre del Rellotge agafo un paral·lel i un meridià. I va inventar-se un nom tan original com paral·lel i meridiana, d'acord? I després va dir, el que necessitaré també és una altra via, que serà aquesta via de pel mig, val? Que després al final és la Gran Via, després les Corts Catalanes, s'ho inventa Víctor Balaguer, que ho direm després, i per altra banda es crea la Diagonal, que aquí sí que és curiós, perquè la Diagonal no segueix un traçat tan recte com les altres coses, d'acord? I ell, per intentar salvar masies que hi havia, va anar movent-ho per afectar les mínimes masies que hi haguessin, d'acord? I ara tenim aquest traçat que respecta. Però fixeu-vos que hi ha un punt important aquí, que hauria de passar a ser el nou centre de la nova Barcelona, que és això, seria la plaça de les Glòries. I un problema que té Cerdà és que és un model replicable de quadradets, d'octògons, d'acord? Octògon amb octògon. I què fas en un lloc on has fet un asterisc? Doncs per això us parlaré... Ai, perdó, que se m'oblidava Rovira i Trias, clar, perquè era l'altre pla que hi havia. Era un pla que era... Oi que sembla que a Barcelona tot vagi per a plaça Catalunya? Doncs el pla de Rovira i Trias era així. Però quan van fer el pla d'urbanització, el que van fer va ser fer un concurs, el va guanyar Rovira i Trias, Cerdà queia molt malament. Era un home bastant cap quadrat. El que passa és que tenia raó. Dic, tinc raó. I és que com tenia raó, i tenia raó, ho sento, van acabar imposant el seu pla. I ell va anar a Madrid a menjar l'orella no sé qui i sempre era vist el Pla Cerdà com un pla imposat. Tot i que ell hagués proclamat l'estat català a la Primera República, tot i que fos republicà federal, etc., sempre era vist com aquell que venia de fora, val? I sobretot Cerdà era molt mal vist per la burgesia barcelonina, perquè la burgesia barcelonina el que li agradava és fer-se veure, exposar-se, el modernisme, aquestes coses, i ell el que diu és vull cases totes iguals, perquè aquí tothom és igual. Per tant, hi havia un odi totalment visceral, d'acord? Anem esperant allà que algú li faci cas a la passa del Rovira i Trias de Gràcia. I aquest era el pla que havia ideat ell, que no està malament, tampoc. Què ens acaba passant aquí? Un cop es fa el Pla Cerdà, s'han de posar noms als carrers, d'acord? I això li encarreguen a Víctor Balaguer,
que és un d'aquests grans prohoms també de la història de Catalunya, molt interessant també com a persona, i fa una obra que es diu Les calles de Barcelona, que explica la història de tots els carrers de Barcelona i proposa noms als nous carrers de Barcelona. I és ell qui proposa dividir els carrers per institucions i territoris. D'acord? Si ens fixem, carrer, si anem així, no? Per una banda hi ha institucions i persones, no? Seria doncs, Rocafort, Casanovas, etc. I per l'altra banda tindríem Aragó, Sicília, Nàpols, etc., que estan per ordre de proximitat o d'aliança. No? El carrer Aragó, després carrer València, carrer Mallorca, etc. Per tant, si us perdeu a Barcelona, doncs, si sabeu la història de Catalunya i més o menys del seu ordre, podeu ubicar-vos, i si no sabeu història però coneixeu els carrers de Barcelona, quan es vagin a explicar què ha fet Jaume I, més o menys vas fent per l'ordre i et sortirà l'examen d'història bé. D'acord? És una manera de guiar-se. I aquí, per exemple, tenim els famosos xamfrans que us deia, doncs seria només una idea doncs, que havia sortit a última hora però ha resultat una de les més importants. Com havia de ser una casa de l'Eixample? Hi ha un lloc que es diu les Cases de Cerdà, era un propietari dels terrenys, no era el mateix Cerdà, però va ser dels primers blocs que es van fer com models, i si us fixeu, teníem una part aquí, i tot això els esgrafirats es va posar després, però més o menys tots els pisos són iguals, excepte el de dalt, que és més aviat una remunta, veiem que és un pla bastant igualitari. Una cosa superimportant que hi havia és que els edificis, els pisos de l'Eixample, gairebé et podies fer un dúplex a cada pis, perquè són molt alts. Va ser l'època de la febre groga, de les epidèmies, i hi havia la idea que un matrimoni en una habitació havia de poder respirar aire nou durant 8 hores. Per tant, per això són tan alts els pisos de... Si anem a les típiques consultes de metge que estan a l'Eixample, potser algú és a l'Eixample, veureu que els pisos són extremadament alts, no? Perquè el que es veia era això, sobretot. I després la ventilació. Després diuen, va buscar una ubicació... La ubicació de com està situat el Pla Cerdà es va copiar la dels romans. Si tu agafes l'eix Cardus de Cumanus, segueix el mateix eix, perquè ja estava pensat com havia de ser la ubicació del sol per optimitzar-ho tot. Val? I això crea una cultura popular també barcelonina, que és que una persona que ve de fora no sap quan li dius que quedem cantonada Besòs, o cantonada Llobregat, o cantonada a Mar o Muntanya. Dius, quedem tal carrer amb tal carrer, cantonada Muntanya, i la gent quan acaba d'arribar, tu no saps on ets de Barcelona, però tu fas així, et fas com una mica de nivell tu mateix, dius, la muntanya està aquí, el mar està allà, encara que no ho vegis, i saps on està el Besòs, on és el Llobregat, i això és una de les coses que els que hem viscut tota la vida aquí encara ens podem orientar sense saber, perquè l'Eixample són tots quadradets, no? Sabem més o menys si volem tirar cap a una banda de la ciutat o cap a l'altra, et sabem ubicar, no? Seguim. Un altre tema. Sabeu que tenim molts malnoms, no? Que si pixapins, que si camacos, que si... No? Aquests malnoms són posats de fora, d'acord? Però quan es fa l'Eixample, hi ha un malnom que ens el posem nosaltres. Bé, nosaltres potser s'ofendrien els que ens ho van posar perquè eren de Gràcia. Sempre diuen que Gràcia va ser absorbits a la força per Barcelona. A l'Esquella de Torratxa, un dels diaris satírics més importants, doncs explicaven que això era Can Fanga i van sortir molts acudits explicant que, clar, tota aquesta gent opulent que s'anava a viure a l'Eixample sortien tots enfangats, d'acord? I fins i tot encara hi ha pisos que conserven aquesta cosa. Aquesta foto és del Miquel Cartisano, que és un blogger de tota la vida, que és per treure el fang de les sabates. Encara hi ha llocs, per exemple, a Can Déu a les Corts encara es pot veure, al carrer de Sants encara també hi ha llocs que ho tenen, i alguns llocs de l'Eixample, si veieu això en un blog, era de l'època de Can Fanga. Com es soluciona això de l'enfangament? Doncs feien que tothom urbanitzés, el propietari urbanitzava la part de davant de casa seva, com a l'època aquesta que els porters encara sortien a fregar la part de davant. Disculpa, m'estic allargant, acabo ràpid. Es van crear diferents tipus de panot. Aquest, per exemple, és el del Passeig de Gràcia, però el que ha tingut més èxit és el de la Flor. Va tenir tant èxit que a Bilbao se'l van copiar. Problema, si això és Can Fanga, Bilbao plou tot el dia. Per tant, què passava? Que era molt difícil que s'assequés. Per tant, li van posar unes ratlletes, i si aneu a la majoria de ciutats del País Basc, actualment tenen la Flor de Barcelona, però model drenatge. D'acord? I m'ha passat moltes vegades, quan feien rutes per aquí, que venien gent del País Basc i, anda, però si esto es igual que lo que tenemos en Bilbao. O se lo han copiado. I no, això us ho heu copiat vosaltres de nosaltres. ¿Vale? Fixeu-vos que entre bascos i catalans han creat el Madrid, l'Atlètic de Madrid,
1000 coses, el BBVA, sí, sempre hi ha un català o un basc muntant coses a tot arreu. Ara, important, què és el que va contra el Pla Cerdà? El modernisme. O sigui, les dues grans coses de Barcelona, que és l'Eixample i el modernisme, són contraposades. Farem que tots els pisos sobre el pla siguin igual, no sé què, sí, però la meva casa serà més bonica que l'altra. Va costar molt que la burgesia volgués anar a viure a l'Eixample, perquè ells volien lluir-se i volien anar per la Rambla. I jo que he d'anar a un lloc on tothom és igual? Però d'acord, iguals, però jo no tan igual com els altres. I aleshores, l'exemple bàsic el tenim a l'illa de l'Escòrdia, que si tu mires el plano de l'Eixample tot és igual, però si el mires en alçat, d'igual ni de broma. Cadascú tenia la casa més rara. És més, jo crec que l'urbanisme modernista no s'ha superat, No s'ha superat. A qüestió de gustos, L'estètica modernista és insuperable. O sigui, no sé per què no hi tornem ja. Sembla tot caixes de sabates ara. D'acord? Bueno, perquè la mà d'obra era molt més cara també i hi havia molts diners que venien de l'esclavitud, O sigui, això és trampa. Però si us fixeu, el que es fa és competir per la desigualtat, per semblar destacar sobre els altres, no? I ara començarem amb les tramples. El Pla Cerdà no es va arribar a implantar. Es va implantar sobre el plano, però, per exemple, el Paral·lel va dir ha de tenir no sé quants metres. I, ostres, tu, de veritat, necessitem tants metres? Te'n perdem molts metres quadrats de construcció. I es van inventar aquesta solució que era guanyar-li uns quants metres de no, el carrer fa tants metres, però a partir del primer pis pujaven un pis endavant. Veieu que la solució no era nova tampoc, ja s'havia fet a partir de la Guerra de Successió, això, i a l'edat mitjana també es feia. Més trampes. Trampes amb els pisos, això és molt típic. La gent que no és de Barcelona al·lucina. Val? Sí, Eixample, però el principal serà el pis important. I a més aquí li posarem una galeria, que ningú sap què fem amb la galeria, val? Però queda molt bonica i aquí viuran els principals propietaris. Fixeu-vos que això està reproduint la idea de la casa menestral que existia a Barcelona antigament, És el mateix. I després els pisos, conforme van pujant, cada cop els farem més petits. O sigui, la gent era així, O sigui, seguien fent l'urbanisme que havien fet a l'edat mitjana. Val? I després diran, hi ha normes que deien només pot haver-hi pis primer, segon, tercer i quart. D'acord. Doncs s'inventen una cosa. Al de baix li direm entresòl. I el principal és principal. I després hi ha el primer, segon, tercer, i ja no venia a compte a partir del cinquè pis fer res, perquè cansava molt allò. I ningú era tan pobre com per posar-se a viure al pis de dalt. Però ai las, inventen els ascensors. El principal no el vol ningú ja. I s'inventen l'àtic. Però bueno, i l'altre ja no és un pis, és el sobreàtic. Per tant, hi ha pisos de 7 pisos o de 8 que només tenen primer, segon, tercer i quart. Després l'altre és principal, entresòl, àtic, sobreàtic, recontra sobreàtic, ultra... no? I això és una cosa que és de les tramples del Pla Cerdà que ens queda en la cultura nostra, no? Allò, tu mires, vols comprar un pis, mires i dius segundo real, què vol dir? Que és a la segona planta. No és el principal, recontraprincipal, i resulta que el segon és un buit de pis, sense ascensor, no? Més trampes. La zona verda. Això és el que havia pensat Cerdà. Això són cases, tot això d'aquí zona verda. Mirem ara mateix, això és de fa 3 dies al Google Maps. On veieu la zona verda? Ara s'estan començant a recuperar interiors d'illa, però fa 4 dies, Per altra banda, ho havia deixat penjat. Sabeu, Superman és invencible, però hi ha una cosa que el venç, que és la kriptonita, un material, no? Quina és la kriptonita de Cerdà? Recordeu aquell asterisc? Estem aquí per lloar Ildefons Cerdà, però aquí va tenir un morro impressionant. Això és un mapa del projecte de l'Eixample de Barcelona. Què va fer? Ho va deixar buit i es va quedar tan ample. Això és la plaça de les Glòries. Quantes vegades han reurbanitzat la plaça de les Glòries? Cerdà, un dels millors urbanistes de la història, el creador de l'urbanisme modern, no sabia què coi fer amb allò. Us penseu que aquesta reforma és l'última que faran? Si Cerdà no sabia què fer, ho va deixar buit. Què penseu? Que això és l'últim? Sí, ja l'última reforma que van fer aquell tan bon mig. La gent que està naixent ara veurà 4 reformes més de les Glòries. És impossible. Allà va deixar un nyap tot creuat i va dir ja us ho fareu. I què va fer amb la reforma interior? Doncs allò que us deia de 4 talls, no?
Va dir, mira, farem un tall aquí, això, de fet, més o menys equivaldria a l'Avinguda Catedral, la va fer Mussolini a bombes, no estava pensada. Això seria l'actual Rambla del Raval. La Via Laietana sí que es va dur a terme, que era per connectar l'Eixample amb l'antic Port Vell de Barcelona. I, per altra banda, doncs, quedaria l'Eix Princesa Ferrat, que ja hi era, d'acord? I què fa amb la resta? Exceptuant una petita part, que era un convent que havien cremat aquí, que era el convent del Carme, que fa un mini pla Cerdà, carrer Pintor Fortuny i Doctor Dou, allò és un pla Cerdà en miniatura, d'acord? Va, a seguir un forat fem un mini pla Cerdà, després li fem 4 talls i va donar per impossible a Barcelona. O sigui, la construïm cap a fora, ja està. Tirem les muralles i això quedarà com la ciutat vella i ja està, d'acord? Però no va haver-hi una... Sí que hi havia idees, de tirar mitja Barcelona. Verdaguer diu que havien de tirar des del Temple d'August, des del centre excursionista, ho tiressin tot fins a la catedral i quedés allà un nou fòrum romà i volien tirar tot a terra, d'acord? Però clar, estem en unes èpoques que primer romanticisme, després modernisme, tothom vol tirar coses, carregar-se-les, tornar-les a posar, elogiem el passat medieval, etc etc. D'acord? Per tant, ja acabarem per aquí, val? Hi havia un petit problema també, que era que Barcelona és la capital de Catalunya i a Catalunya tenim una obsessió molt gran, però molt greu, que era l'escatologia. I hi havia un tema molt important. Barcelona, quan vivia dins del clos emmurallat, tot el voltant eren camps de conreu, el que ara és l'Eixample. I Cerdà va crear tot un clavegueram fantàstic per l'aigua, però per les femtes no, perquè això era fertilitzant. I fins feia poc, amb el que tu treies de buidar els pous negres de les cases, treies molts diners, perquè això era fertilitzant. Però què passa? S'inventen els fertilitzants químics. L'aigua es barreja amb les femtes i passen de venir a recollir-te les femtes i donar-te diners a venir algú que et buida el pou negre i et diu que has de pagar. I gairebé va haver-hi una revolta. Vaig localitzar un opuscle d'una junta de propietaris que intentava explicar què havia passat en aquell moment. D'acord? I deia: instructa sobre el servicio higiénico de la extracción de materias fecales en Barcelona y sus suburbios. ¿Val? I explicar com és que s'havia de pagar perquè et buidessin el pou negre, perquè la gent no ho entenia. Fins fa 4 dies havien pagat y ahora habían de pagar ells. Y digo, agréguese a esto la progresiva disminución de la materia apta para los abonos en la abundancia de agua en los depósitos de las casas y el aumento en el empleo de abonos artificiales. Y se tendrá completa idea que la remuneración del capital y el trabajo empleados ha de resultar insignificantes. Val? Els temps havien canviat, però encara teníem a l'Eixample una mentalitat de que aquí tot eren horts, s'abonaven amb femtes i no hi ha cosa més important pel poble català que el tema de les femtes. I haver de pagar, doncs res. I fins i tot aquí ens va costar adaptar-nos a la modernitat. Coneixeu el carrer Palai, no? Just fora les muralles. La frontera entre la ciutat antiga i la ciutat nova. Vaig trobar una foto que explicava un atemptat que va haver-hi, involuntari. S'havien inventat els water closets. Veieu aquí? Bañeras, lavabos, water closets. Y digo, una explosión de gases acumulados en la letrina de la casa número 7 de la calle Pelayo produjo grande alarma entre los vecinos y considerables desperfectos, resultando heridos 2 albañiles y la portera de la casa. Compte amb el matar, O sigui, és un gas potent, d'acord? Ho deixava això com a anècdota només de que allò que no havia acabat de tancar Cerdà, perquè eren costums contra els que no es podia lluitar, fins i tot això que ara acabarà sucumbint i tindrem un clavegueram que connectarà aquesta part, d'acord? I per acabar, que m'ho he deixat, però trobo que és molt important, i més quan aquesta xerrada l'estem fent també en cementiris de Barcelona, Cerdà va acabar enterrat, ja ho havien dit abans, a Cantàbria. I no va ser fins que el doctor Estapé... ha fallat la connexió segura? Doncs mira, podeu anar al cementiri de Montjuïc i veureu que la tomba de Cerdà és una tomba que reprodueix totalment el pla de l'Eixample, és molt bonica i per fi, estem parlant de 1970, Cerdà va tenir més o menys un lloc, d'acord? I té una plaça que està allà a la zona franca, però va ser mal vist. Va ser mal vist i si em dieu per què, al final va anar a fer la pilota a Madrid per imposar el seu pla, però tenia raó. La gent d'aquí no tenien raó. I justament als militars els va agradar molt el Pla Cerdà, tot i que ell era gairebé un socialista utòpic. I al final queia malament a tothom, i com queia malament a tothom, va fer
que tothom s'hi posés en contra per alguna cosa, però que al final és qui tenia raó. I de vegades la gent que té raó és molt incòmoda. Perquè ell no estava primant tant l'interès personal. Va morir gairebé endeutat. No li van pagar pel Pla Cerdà i gairebé el van tenir fora de qualsevol lloc. Es poden qüestionar els seus mètodes, però que la veritat és que empíricament tenia raó. D'acord? O sigui que a partir d'aquí ho sento perquè no he calculat el temps. M'agradava molt el tema i m'he estirat, però moltes gràcies i a partir d'ara, si teniu alguna pregunta... Disculpeu que m'he menjat una mica el temps, però... Sí que va. Sí que va. Gràcies, Dani, per tota aquesta evolució que ens has fet urbanística de la ciutat, no només del Pla, sinó de tota la història. Si algú té alguna pregunta, és el moment. Bona tarda, Dani. Una pregunta. L'animaversió que tenia, per exemple, Puig i Cadafal contra el Cerdà, era perquè tothom li tenia mania o tenia alguns motius més tècnics? Potser hi ha motius profuns, però bàsicament defensaven un projecte totalment diferent. O sigui, un defensava el modernista, fer cases singulars, era arquitecte, ell pensava en edificis, Cerdà pensava en pla, en urbanisme, amb un urbanisme igualitari. Tots els arquitectes modernistes l'odiaven a matar. I a més, de la conjunció entre el Pla Cerdà i el modernisme ens ha quedat la ciutat que per sort o per desgràcia vol visitar tothom ara. O sigui, en el fons tots tenien raó. Hola, els solars del Pla Cerdà havia llegit que els comprava la gent i les famílies, sobretot, creaven el seu bloc de pisos per la pròpia família. No sé si és cert, això. Sí, en principi es feia així i el propietari tenia unes normes que havia de seguir. O sigui, el pla estava marcat. Tu, mentre tingui aquesta forma i compleixi aquests criteris, pots fer el que vulguis. I fins i tot l'empedrat del carrer venia pel promotor de l'obra. D'acord? I la gràcia de l'urbanisme planificat, a diferència de l'urbanisme medieval, no és jo em vaig construir la casa. No, és que aquí hi haurà un carrer. Pots construir una zona que no veies res, allò eren camps, però et delineaven que aquí anirà una casa i això serà via, això serà intervia. Per tant, no és que l'Ajuntament o ell sí, però qui donava els permisos de construcció era ell en persona. D'acord? Si la gent que dona permisos i llicències ja cau malament, imagineu-vos tot focalitzar en una persona. És que no m'estranya que caigués malament. Però sí, la promoció era dels propis... No era que diguessin, com a les Olimpíades, no? Que posa l'Ajuntament uns diners i anem a fer tot això. No. El mapa està fet. Feu el que vulgueu, però d'aquí no es podeu sortir. També havia llegit que molta gent es va fer rica comprant solars i revenent-los. Evidentment. Això passa ara mateix, eh? Flipping House es diu ara mateix, que et compres un pis antic, el renoves, val? I això passa amb les entrades dels camps de futbol i dels concerts també, o sigui, no ha canviat mai això. Sí. Dos comentaris. Sí. Es deia Can Fanga perquè, a veure, els propietaris eren responsables de fer la vorera de davant de casa seva. Sí. I llavors l'Ajuntament no feia res, per això hi havia el fang a la calçada del carrer. És que de sobte hem abandonat molts camps de conreu i tota la zona no construïda, tu et trobaves potser... Clar, és que tu veies el Pla Cerdà al principi i era tot de camps, solars abandonats i un bloc de pisos de 6 pisos aquí un altre bloc. Per tant, no era Barcelona com la veiem ara. Allò era com si t'anessis enmig del bosc. I la part urbanitzada era el tros de casa. D'acord? Però penseu que si nosaltres mirem els mapes aèris, per exemple, de l'aviació legionària italiana a la Guerra Civil, està ple de forats sense urbanitzar encara a l'Eixample. I estem parlant del 1936-39, eh? O sigui que ha passat molt de temps, però l'Eixample hi ha zones de Sant Martí, etc, que no es van urbanitzar fins al franquisme o més enllà. Per tant, està tot ple de solars abandonats i allò era un fanguissar. I rates i de tot, eh? Un altre comentari. Abans s'ha parlat d'en Puig i Cadafal. I en Domènec i Montaner projecta l'Hospital de Sant Pau orientat
al revés del Totalment. Pla Cerdà. Sí. És que si O sigui diem que tenia Domènech i molts Montaner, detractors, molts Puig i Cadafal, arquitectes detractors. Gaudí, tots a mort contra ell. Sí, i sí que és veritat que és com que agafes la quadrícula i després gires a dintre de l'hospital. Tenen les seves raons higienistes també que compartia Cerdà, però sí que no deixa de ser curiós que doncs ara poso la casa i la poso al revés. Podria haver fet un hospital a milla, però l'urbanisme de l'Hospital de Sant Pau és un urbanisme dins l'hospital també molt planificat, però el que busca el modernisme és singularitzar-se. Per tant, el que no farà és un hospital a una illa de cases model Cerdà. Demanarà els permisos que calgui per... Sí, jo respecto la parcel·la, però dins faré que sigui el meu hospital, l'obra que he fet jo aquí, que no sigui equiparable a la resta de coses. Per aquí teníem paraula també? Bé, sí, escolta, que has parlat de la mini eixample Sí, de la part aquesta de Pinto Fortuny i Sí. tot això. Això va estar bàsicament fet pels menestrals, diguem-ne, no per la burgesia, sí, sinó pels menestrals de la zona. d'aquell temps de la zona. I sobretot es va fer tirant a terra tots els convents aquells que hi havia, perquè allò era impossible construir res. Totalment. De fet, allà... No, acaba. No, i que jo encara visc Doctor Dol Pinto Fortuny, Mira, que és una casa del Marià Manent. sí, Inclús li van posar una placa allà, Sí. que fins al 94 encara era tot de la família, sí. que després ho van vendre. Sí. O sigui que... De fet, és curiós perquè allà va haver-hi la Universitat de Barcelona, que havia clausurat Felip V, va estar provisionalment allà, i la porta del convent del Carme, quan van edificar i van fer tot això nou, una dona se la va comprar pedra per pedra i ara la tenim allà al carrer Guipúscoa, al final de tot, al costat del Museu d'Immigració. I hi ha una anècdota que diu que com allà passaven metges i doctors, perquè hi havia davant també l'Hospital de Santa Creu, ara passaran els meus porcs i les meves gallines. S'ho va posar enmig de la seva masia. I ara si aneu pel carrer Guipúscoa a l'entrada de Barcelona, doncs tenim una porta medieval totalment descontextualitzada, que és la porta d'aquell convent que s'havia cremat el 1835. I quan van fer les rondes es va moure una mica perquè si no l'havien de trencar. Sí. Escolta, i per què es va acabar al carrer del Carme, diguem-ne, tot aquest? Perquè després ja venen cases que no és pràcticament el Pla Cerdà, sinó són cases molt més ja... No, però el carrer del Carme existia des de l'època del Raval medieval. Per tant, simplement es va fer el minipla Cerdà aquí perquè estava tirat allà. Del Carme fins a baix, Sí, fins a mar, sí. és una altra... Sí, però ja responia als carrers preexistents i les limitacions dels camps. O sigui, normalment es respectava que la persona que tenia el camp de conreu allà s'hi construïa alguna cosa. Per tant, la forma que tenen els carrers respon més a les parcel·les de propietats agrícoles que hi havia en aquell moment. Sense anar més lluny, l'Ovella Negra, que tothom coneix, el bar aquest, això era una masia. I està al carrer de les Sitges on es guardava el gra. Exacte. Sí. Gràcies. Alguna pregunta més? Anima algú? Sí, hola. Jo volia preguntar, aquesta extensió de l'Eixample, Sí. que abans eren masies i tot això, va haver-hi una expropiació molt gran de totes aquestes masies. Una què? Expropiació de... Sí. Aleshores, això a qui pertanyia tota... I m'interessa més la part de l'esquerra de l'Eixample, potser, qui era el propietari de totes? Perquè suposo que... O eren petits propietaris. Normalment eren petits propietaris, però eren terrenys agrícoles, perquè no s'hi podia construir. Sí que hi havia algunes masies, però eren terrenys agrícoles, no hi havia blocs de pisos i això. Va haver-hi expropiacions i va haver-hi gent que es va poder vendre, va poder
promoure dintre el seu territori doncs, construccions de blocs de pisos també. Perquè hi havia parts, per exemple, les Corts Sí, va quedar menjada per l'Eixample, per dir-ho. sí, sí. De fet, el que fa l'Eixample és d'aglutinant entre els diferents pobles del Pla, i les Corts eren les Corts de Sarrià en el seu moment, Gràcia, Sant Martí, etc. Si anem a l'interior d'aquests barris, allà no es respecta el Pla Cerdà, perquè eren preexistents. Sí, el que fa és, es respecten l'urbanisme d'aquests barris, segueix igual, perquè allò era un poble antigament, i el que fa simplement el Pla Cerdà és ocupar aquesta part entremig de la Barcelona Vella i els pobles, es genera tot aquest poble. Per això també aquest mateix problema que hi havia amb la plaça Catalunya, que tenia aquesta forma, que, per exemple, Víctor Balaguer va decidir doncs, fer una plaça Catalunya i fer la plaça Universitat, però en principi era menjat per rectangles que havia allà posat Cerdà perquè fos tot exactament igual, doncs aquestes maneres en què el Pla Cerdà s'unia amb els pobles, aquí hi havia un problema de què construir, però més o menys eren problemes subvaltables. El problema és quan havies fet un asterisc, que allò no ho solucionava i no ho solucionem mai. Doncs, si us sembla, ho deixem aquí perquè amb en Dani podríem estar parlant d'històries de Barcelona moltes hores, però ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies. Gràcies. També moltes gràcies a tots per haver vingut. Sabeu que teniu deures pendent, és pujar al cementiri de Montjuïc, cementiris de Barcelona fa rutes, per tant no teniu excusa per anar a veure la tomba d'Ildefons Cerdà. Moltes gràcies. Gràcies a tothom.